Escoltava la consellera Romero aquest cap de setmana explicant que en les reunions que es van mantenir amb els grups parlamentaris, amb qui més estona s'hi van estar va ser precisament amb Junts, que es van estar parlant de detalls, de coses que ells diuen nosaltres només estem disposats a ser-hi, a donar suport si Catalunya surt del règim comú, que és el que dèiem, que és això d'un model a la basca en la línia del concert econòmic. Sí, i per què no ho han aconseguit fins ara? No sé, han governat el país durant els últims, no sé... Però s'han guardat alguna carta per negociar amb Junts? És a dir, si vostès volen que Junts pugi al carro, d'alguna manera, com va passar, penso, amb la llei d'amnistia en el seu moment, que es va pactar amb Esquerra, que després es va canviar alguna cosa perquè Junts pogués tenir també la carta de dir nosaltres hem afegit això, s'han guardat, s'han reservat alguna cosa, algun punt de millora perquè Junts pugi al carro? O això no es mou? No, però estem oberts. Vull dir, no ens hem guardat res. Vull dir, ens hem guardat res perquè ho hem tingut de posar tot damunt de la taula perquè aquest sistema i aquest nou model surti. Però estem oberts. La nostra actitud sempre és constructiva i sempre serà constructiva i de mà estesa a tothom. El país necessita a tothom. I ho he dit. Hem de valorar més els acords que els desacords. Jo crec que ja s'ha d'acabar la cançoneta aquesta de l'enfadós, de tot el dia anar valorant més el no que el sí. Jo crec que s'ha de prioritzar arribar a acords i li he de dir, doncs encara queda temps per la tramitació parlamentària. També he escoltat posicions d'alcaldes o alcaldesses de Junts, no?, als mitjans de comunicació a favor. Aleshores, o vaig escoltar l'altre dia, no?, les declaracions del senyor Giró a favor. Bueno, paciència, jo crec que queda temps. Junts és un partit important pel país, amb el que s'ha arribat a acords històricament, ha sigut hereu d'una tradició que ha arribat a acords amb el Partit Socialista, també li he de dir amb el Partit Popular, que ha sigut la tradició de Convergència, i espero, honestament, que a l'hora de la veritat es pugui comptar amb el seu suport.